Catalunya Ràdio. Les notícies de les 11. Hola, bon dia. Estem als informatius. Soc la Nàdia i està també la Cristina. Bon dia. Els equips d'emergència busquen a Tossa de Mar, a la Selva, un home que va desaparèixer ahir al vespre. Girona, Isabel Juanola. Gràcies, Nàdia. Salut detecta el primer cas de microcefalia al fetus d'una dona embarassada, afectada pel virus de Zika a Catalunya. La presidenta de la Societat Catalana d'Obstetrícia i Ginecologia, la Helena Carreras, ha explicat al Matí de Catalunya Ràdio que l'afectació al fetus no té curació. Ara bé, Carreras ha afegit un cop el nadó ha nascut, es poden aconseguir millores. Gràcies, Cristina. Els combats entre l'exèrcit sirià i milicià del front al-Nusra, la filial siriana d'Al-Qaeda, han fet una setena de morts prop de l'Alep, on des d'ahir reseix una treva de 48 hores. A més, en un atac al camp de desplaçats interns del nord de Síria han mort també 28 civils. El que està a prop de la frontera amb Turquia acull famílies que han fugit de l'Alep. Fronts no oficials atribueixen l'atac a l'exèrcit rus o al Síria. Gràcies, Leire. Alcaldes i regidors catalans protesten avui en rebuig del recurs de l'executiu de Rajoy contra la llei catalana d'emergència social. L'admissió a tràmit del Constitucional ha implicat que parts d'aquesta norma quedin en suspens. En declaracions al Matí de Catalunya Ràdio, l'impulsor d'aquest acte, l'alcalde de Sabadell, el republicà Juli Fernández, ha detallat l'objectiu de la protesta. També, al Matí de Catalunya Ràdio, l'alcaldessa Dolors Sabater, de Guanyem Badalona, vol evitar que la llei suspesa, ara de forma cautelar, s'arribi a suspendre definitivament. Demana unitat d'acció. Gràcies, Sergio. El conseller de Justícia, Carles Mundó, anuncia que d'aquí a 2 mesos es signarà el conveni amb l'Ajuntament de Barcelona que permetrà desbloquejar el trasllat de la presó Model. Ho ha dit en unes declaracions a TV3. Gràcies, Alba. Avui comença a Holanda el Giro d'Itàlia del ciclisme, una de les 3 grans proves per etapes del calendari. Vincenzo Nibali, Mikel Landa, Alejandro Valverde i Rigoberto Urán surten com a principals favorits a la victòria. Entre els participants només hi haurà un català, David de la Cruz. L'etapa inicial és una contrarrellotge individual de 9,8 quilòmetres. A l'NBA, aquesta matinada, Toronto ha derrotat Miami per 96-92 a la pròrroga i ha igualat a una victòria aquesta semifinal de la Conferència Est. Bé, fins aquí el programa d'avui. Moltes gràcies. Fins aquí les notícies.